L'Ajuntament treballa en l'elaboració d'una estratègia per protegir les praderies de Posidònia de Mataró, un pla d'acció que comença amb un procés de participació que vol fomentar el debat i concretar actuacions de forma conjunta en la gestió del fons marí i la ciutadania. El consistori compta amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona, la Generalitat i l'entitat Posidònia 2021 per elaborar aquest pla que té com a objectiu protegir i fer divulgació de l'Alguer de Mataró, tal com explica el regidor de Sostenibilitat i Transició Ecològica, Xesco Gomar. El que estem treballant és, de la mà de la Generalitat també, per veure quines són les accions concretes que nosaltres hem de dur a terme i ells ens poden ajudar per tal de preservar aquesta Posidònia, estudiar-la, explicar-la. La importància que els ciutadans de Mataró sàpiguen el que tenen just davant de casa, que és una pradera de Posidònia increïble, la més gran de tota la costa catalana, la més gran de tota la costa catalana, gairebé la més gran del mar Mediterrani. Accions concretes de la mà del món associat, iniciades o impulsades per la nostra institució, de la mà d'altres institucions, per tal de preservar-la, i la preservarem si els mataronins la coneixen i la difonen. Les costes del Maresme, que inclouen la de Mataró, Sant Andreu de Llavaneres i Sant Vicenç de Montalt, presenten un espai marí amb un gran interès de conservació. Tant és així que el 2014 aquestes més de 2.900 hectàrees van ser declarades zona d'especial conservació per la presència dels alguers de Posidònia i els fons marins rocosos i concrecions biogèniques, però són hàbitats molt sensibles a l'activitat humana. La setmana, just després de Santa, tenir les primeres conclusions damunt de la taula per tal de veure'ns amb les entitats i veure com les fem realitat, no? com l'anàlisi es comparteix en una realitat i en una sèrie, en una bateria d'accions per tal de lluitar per la preservació d'aquest espai natural. El procés participatiu s'estructura en dues fases. En la primera, del 5 al 30 d'abril, es podran presentar propostes d'actuacions i esmenes o millores al document de diagnosi de l'espai. Pel que fa a la segona fase, prevista de l'1 al 30 de juliol, s'obrirà un període per la discussió i recollida d'aportacions per complementar les propostes acordades. Finalment, s'ha programat la fase de retorn del 20 de setembre al 8 d'octubre per traslladar els participants el resultat final del procés. Ja es pot accedir al procés participatiu a la plataforma Decidim Mataró.